la impunitat de l'elit i els feliços subalterns. L'últim diumenge de desembre han començat les vacunacions contra la Covid-19 a l'estat espanyol i al País Valencià. Abans d'acabar el 2020 i encara contenint la respiració pel previsible empitjorament de les dates de contagis després del Nadal, malgrat tot, això se li comença a veure el final. Serà una llarga davallada, però s'albira per fi. I davant això em fan gràcia el soroll mediàtic de la dreta tractant de convertir-ho en una mala notícia. De vegades se'ls hi veuen per les costures de la seva propaganda el seu profund despreci al poble, apenes figurant dels seus deliris nacionals. Ho he escrit moltes vegades, però no em cansaré de repetir-ho. La dreta espanyola és poc democràtica perquè és profundament oligàrquica. No sé per què no s'empra més aquesta paraula clàssica, explica tantes coses. Són senyorets convençuts que no tenen res a veure amb la gent objecte de les seues intoxicacions mediàtiques. La manipulen i l'exploten per servir-se'n, però res més. No hi ha empatia, no hi ha estima. Per ells, que rebenten. La pandèmia és per a ells una bona notícia perquè és una font de propaganda d'alt voltatge a l'engròs. Amb una gran coherència, és per a ells una mala notícia que acabe. I aleshores és quan es nota que desprecien tant al poble, que estan tan allunyats d'ell, que ni tan sols els preocupa que es note que la seva salut els és indiferent. Se senten membres d'una elit que està per damunt absolutament de tot. Sabem qui són i la resta merda. Saben qui són i la resta merda, com va explicar la reina Letícia en un clarivident tuit dedicat al seu compillogui López Madrid, presumpte lladre, presumpte assetjador, que va encomanar a Villarejo l'apunyalament d'una dona que se li resistia. Estan per damunt de la llei i de vegades se senten fins i tot davant d'una cosa tan vulgar com les malalties infeccioses. Ells no poden contagiar. Infecciosos són els altres, els pobres. Això és el que pensa la gentoleta de bé del Col·legi Major Galileo Galilei, cadells de cacic, de senyoret, de corrupte, d'eixa gent capaç de qualsevol cosa per damunt de l'ètica, mestres en hipocresia i doble moral, però que pensa que la merda són els demés. Ells s'ho valen per dret de naixença, va inclòs entre les prerrogatives de l'estil. Ho va dir Díaz Ayuso quan explicava que no tots som iguals davant la llei i que el campechano està fet d'altra pasta. Per això, el preparat pot fer un discurs insultant demanant el respecte a la mateixa llei que el posa ell per damunt que el fa inimputable. Per això, pot demanar esforç als demés amb el gest condescendent de monarca de sarsuela d'ambient decimonònic. ¿Dónde vas, Felipe VI? ¿Dónde vas, triste de ti? Voy en busca de mi padre y del offshore que perdí. I pensar que els súbdits l'escolten amb emoció perquè un ésser superior es preocupa per ells i els demana esforços per traure endavant la seva finca. No és estrany que se'ls note el despreci al poble, que se'ls note que els dona ràbia que puguem eixir de la pandèmia amb la utilitat que tenia per a la seva propaganda. És com l'epítom del seu despreci, del seu classisme. Qui sense formar part d'eixa oligarquia els riu les gràcies, qui els compra el neoliberalisme embolicat en èpica casposa, sabrà que espera a canvi, que l'amo li acarona el llom, que li dona les molles del seu banquet. Súbdits, feliços i indignes, que senten la desigualtat i la impunitat de l'elit com la manera natural i molt espanyola en què han de ser les coses. Com els seguidors de províncies del Real Madrid, se senten partíceps des de fora i des de baix de la lluentor simbòlica del mateix sistema que els oprimeix, els menysté i els humilia. Feliços subalterns, bastiment necessari de totes les opressions.